bạn lôi man thì bạn lôi man mà ta ra nơi kia nó nơi kia mà dặn một tình bào ngon này cho ông lên cưới là cưới ra được có mơ ra một con lôi này ông đây ông rong nhẹ cho lại hành tới gì trong quay cái nọ lại không wow có trong phía Hemos listo cada segunda. Bây ao trên con đó đây là lấy máu luôn trong khi dùng chạm hơn là một quay quay buôn bán đẹp quạt như nó phải vậy này vậy đang vậy này ai đây chứ sao chẳng ăn cay vậy cho kết thúc lạng trong đạp lâu chứ mà nói vậy hơi bao lan không ấy hả bao lan không ấy đạp lan đâu rồi hả miếng bèo mi ở tại miếng bèo mi bao lan thôi nhá lúc ai mình cho mấy cái đá này không bạn theo bạn đạp lâu này 100 mai thôi nhưng mà đưa thì một chiếc đó chơi qua không anh bè chơi mai sao không rồi đấy chơi qua thôi cho con lan ra cái đá nó thứ ấy ra là anh là gì vậy? Mùi đó. Mùi đó. Tomorrow you see Uncle Right Chamber? Yeah, we will go tomorrow. Because I tell you now, bring you from here to this one is cheap price, no special. But tomorrow you see Uncle Right Chamber? Maybe you want to change the cheap price too. Go and work in here for a year and work in from company, everything cheap. You can tell us the price later. $12. $12. Yeah, for 3 person. Cheap price. 3 person Yeah. with the tuk-tuk. Yeah. How many hours? I bring you to see Angkor Wat Temple. Yes. In the Bayon Temple they have the Buddhas. In the temple they have a tree. And you see the floating lake. One day Aquí no hi ha normes ni res, ens estem intentant fotre la timada. One day $12. Yeah, $12. Because just how you stay, now the high Això és season, pitjor que la and selva. many people pay you only $20, maybe $18 also.
Mamma c'è fuori la possibilità. Un po' buono, un po' buono, sì, un po' troppo Okay, we'll see, we'll see. Sí, sí, això és Lloret en versió camboiana. Del no-res han fet això, aquesta gent. I tot fet per occidentals, clar. Bangla Road. Tapi. ¿Tenéis idea de dónde estamos? Això és un espectacle continu. No, que somos para...
que sóc una mica diferent, jo ara camino per on van tots els turistes. Anem pel mig. Al mig de l'herba, per tota aquesta zona d'aquí, que som més aventurers, saps? Nosaltres. Bueno, en aquest cas jo. I ara ens enfilarem per aquí. I som a dalt. Bueno, doncs això s'ha encorbat. A veure quanta gent coneixeu que pugui dir que ha estat aquí. És genial. Estan remodelant una part, però encara s'aprecia prou bé. Hi ha força turisme, però procuro ficar-me als llocs on hi ha menys. Per cert, això que acabeu de veure és la repetició d'un vídeo que fa uns minuts que he fet i que no m'ha sortit bé. O sigui que l'he tornat a fer des del principi. Des d'allà baix fins aquí. Temple del segle XII, construït de forma amb pensament hinduista, abandonat posteriorment i remodelat pels budistes, reconstruït, més ben dit, com a temple budista més endavant. Anem cap a dintre. Aquí nosaltres pugem les cales més ràpides també, sabeu?
una calor terrible. Però bueno, estem acostumats. Aquí, això sí que és guai. Això m'agrada. Ens tornem a trobar. Thôi chạy chạy nhanh lên đi lên đỡ luôn, đừng có không này cái giống như núi Tây Ninh bển vậy á. Tây Ninh thì đó mới ghê chứ. Núi Tây Ninh mà nào mà leo đâu có từng cái bậc vậy đâu. Đây bu đá rồi nữa. Có động đá. Rồi đi ông này sao báo rồi. Báo sẽ bu quá. D'això se'n diu anar per on no es té que anar. I això se'n diu turisme de veritat.
Anar per aquests llocs on estem anant ara li dona aquest punt de diferència respecte al que veuen els altres. Bueno. Ara toca una mica de fresqueta, menys mal. Es que van gotes d'aigua des d'allà dalt. Solo di mezzogiorno, dai. Picco sulla testa. Fa una calor terrible. Com a mínim estem a 32 por ahí, més o menys. Ara
molesta que hi hagi tots aquests turistes escoltant el que jo estic dient. No tenen que fer-ne res. Bé, ara ens trobem a la torre central del temple d'Angkor Wat, a Camboya. I la part central és elevada. Ara ve la baixada, la part més divertida. Raro que ningú es caigui, atenció. Lo divertit d'això seria fer-ho ràpid. Però haurem d'anar a poc a poc. Aprofitarem, si no, per filmar una mica des d'aquí dalt, ja que la gent va tan i tan a poc. I nosaltres no ens agafem enlloc, ens fa falta això. Així de xulos. I així de tontos a vegades. Ens caurem i caurem al damunt de tota aquesta gent. 번씩이 아니라. Vinga, nois, més ràpid. Bé, ja som a baix. Veieu el que us dèiem? La part central del temple és elevadíssima. És molt ben estructurat. És comparable a l'arquitectura egípcia o a l'època en què es va construir això. No hi havia les tècniques que existeixen ara. O sigui que ens agradi, no? Aquesta gent tenim un copis intel·lectual moral. 우리 만약에 영문 앞에 잘못 De momento estoy de acuerdo con la canadiense. No he visto nada parecido.
we were at the bus. Oh. So who's Carol? Okay. Carol, go get her. I looked over at the tree and I was even there. Oh, but you were supposed to stay there. But they eat the ball. This way? I don't know. He's asking us for to come in. All he wants is no queda mucha batería ya para hacer vídeo. 옛날에 100만 명이 엄청 된 거야. 그러면 그 비슷한 시기에 다른 나라 인구 조사한 게 나왔는데 거기가 10만으로 나왔어. 프랑스가 10만으로 나왔어. 그런데 고려에서 계속 나왔는데 앞으로 보니까 100만 어마어마하게 큰 Val, com he dit abans, a mi no m'agrada passar per llocs on vagi el reste de gent. Anem a veure per aquí. Us en recordeu la pel·li Kickboxer? De Jean-Claude Van Damme? Jo sí. Doncs va ser filmada aquí.我昨晚上看了一下视频，那个赵本山那个不差钱，我咋觉得那个不好看？
Aquests detalls la gent no s'hi fixa i són el més interessant d'aquests temples. Aquí corre un ventet agradable. Devem estar 32 graus com a mínim. Ara que no hi ha ningú, anem cap al centre. I en filaments. 啊，这是下，哎呦，为什么？一上一下。 Per aquí no s'hi podia pujar, però nosaltres hem pujat. Bueno, aquí hi ha massa gent, o sigui que deixem de filmar, perquè això no m'agrada. 跟我用我的相机拍照。
Bueno, després d'haver estat escoltant la gent com parla, que a mi no m'agrada, perquè hauríem d'entrar en més silenci en aquests llocs. Ara podem estar per nosaltres, prendre'ns una mica més de calma, tranquil·litat, sense ningú que molesti. Aquí no podem escalar, però em sembla que ens ho saltarem, com abans hem fet. Vinga, som-hi. Perquè si no ens trenca el ritme de la visita i del vídeo. Paradoxalement, les moments sur le vélo sont des moments de repos. C'est ça. Bah, on va faire comme ça en fait, je vois pas dehors. Voilà, c'est bien comme ça. Nosaltres diferents, com sempre. Ens enfilem per aquí. I a veure on continuem. Amb una mà no podrem. Ens arrisquem a que ens cridin l'atenció. Però ja que hi som, ho fem. Ens estan mirant, dient on va aquest nano enfilant-se per aquí. Com estem altets, Com ens caiguem per aquí. Veuràs la gràcia que farà a tots. I aquestes pedres belluguen. O sigui que haurem d'anar en compte. Jo crec que el millor és anar a buscar el punt de continuació de la ruta. Després de venir per aquí. És com un petit laberint, però crec que ens en podrem sortir. Per allà.
si ens en sortim. M'he enfilat per la paret de l'altre cantó. Com he dit, nosaltres al revés del que fa la resta de turistes. Al nostre ritme. Mirem una mica per aquí. I després continuarem. Wow. Això ja és altet, Aquí si caiem ens fotem una nata d'aquelles guais, Ui, no es podia passar, però nosaltres ho hem fet. Intentarem enfilar-nos cap allà dalt, sempre i quan la gent ens deixi. És que nois van lents, enfilant-se. La gent hauria de fer una mica més d'exercici. Són lents. Vinga, cap amunt. Per aquí. I ara cap aquí. Vinga. Lateral. La veritat és que és relativament fàcil, Perquè si et caus cap endavant. Però també et pots fer cap enrere. Llavors, una caiguda fortota. Tampoc ens hem de confiar i assumada. Bueno, està ballat, o sigui que no es pot pujar. Ara, nosaltres ho intentarem de fer. I saw it went. These last set of stairs. Oh, there was one. Ho intentarem de fer sempre que les autoritats no ens vegin. Perquè no vull acabar a la presó. No es pot. Jo crec que per avui ja hem infringit prou les normatives del temple. Crec que hem fet més del que fa la majoria de gent. I per aquí no s'hi pot estar, però, en fi, nosaltres ja estem. Va estar divertit. Després més. Què? Què sembla divertit? Competició, ben qui arriba abans a dalt. Va, som-hi. Ja està, ja estem a dalt. Ui, encara més. Ai. Ja m'enganxo tot una que vol que t'encengui una baleta d'aquestes. Va, perquè m'ha merescut, Hi. Thanks.
Bé, arribant als llocs més recòndics del turisme. Per aquí no es pot baixar. Però nosaltres ho farem. Som-hi. Com ens caiguem, no hi ha Déu que ens pari fins a baix. A part que està prohibit. Però nosaltres som així. Si no, no tindria gràcia. I ens hi ve l'autoritat. Ens hi venen les autoritats i ens diuen que noi, què fas aquí dalt? Jo li hauré de dir que estava fent el que no s'ha de fer. Bueno, hi ha un senyor allà que em pensava que m'ania a cridar l'atenció, però no s'ha d'així. Genial, veritat? Clar que sí, ho és. Per aquí també podríem haver baixat. Encara més emocionant aquest aquí. Encara més emocionant. Tot i que aquí les voreres dels glams estan força marcades. I en canvi les altres estaven llises i hi havia més perill de patinar. Hi havia un esglau molt gran, cosa que aquí no hi és. Però també que ha estat divertit. Bé, la cosa va avui de temples, una altra vegada. Vam veure on es va fer la pel·li de Tomb Raider i també, si mal no recordo, de la mòmia. Es van filmar aquí aquestes pel·lícules. 来，我们别站在路的中间，大家过来靠旁边了啊！因为如果大家站在路的中间， Anem cap a dintre. Aquesta àrea d'aquí us sona? Si mal no recordo, es va filmar la part final de la mòmia. Que surten, més ben dit, entren corrents abans que el sol els atrapi. I tot es va filmar aquí, en aquest tros d'aquí. No s'acaba mai aquest arbre. No. Continuem. Més coses.
Més val filmar-les ara, aquestes runes, perquè estan ensorrant sobre el terreny en el que estan construïdes. I d'aquí uns anys possiblement no existiran. 자, 오른쪽. 에이, 나무 뿌리 이제 그만 찍어. Us donaré més explicacions sobre això, però us les donaré quan pengi el vídeo. Les posaré a la part inferior i així us podreu aclarar-vos millor de tot plegat. Sembla petit des de fora. 여러분들 행운이야. 那这个地方来讲的时候，这个就要属于整个塔普的神庙的。这应该比这多年嘞。还有，好个地方了，哎地方谁去？最高二线不会的，这样多给我。那这里中国的陪葬物是放在棺材，然后就要入土啊那些之类的。那我们这个地方，由于它只是一个平台，只是一个女生的神像，所以它的陪葬物。 Tornem a trobar-se massa gent. 여기만 하면은 그것만 시키면. 이기방 유메, 그것도 뭐 이까죠. Per fi una mica de tranquil·litat. Aquests nanets intentaran vendre'ns de tot. Doncs el que vaig dient. Sembla petit des de fora, però quan entres no s'acaba mai. Reestructuracions. Fins aquests senyors ens deixen passar. 他还活着吗？你不要在那边，在那边，那个头被挡住了。谢谢。又一个人去挡住了。挡住了，又一个人挡住了，刚好那个男的出来。可以吗？倒霉。 OK， 进去了。我的电池来，你来这边看。我知道。这边是头啊，你看看照片就可以看出来了。这边是有没有？这边是头。
Vale, doncs fins aquí hem arribat. I estem a la part de fora del temple. Està bastant en runes, però l'estan arreglant. I fins aquí podíem arribar. Després més vídeos.